taules, un munt de cadires, espelmes, llums i música. Tot a punt per entrar a la casa d'enlloc amb Roger Mas. La veu greu i inconfundible que el 2008 va mostrar les seves cançons telúriques ara recupera el format banda i de so més pop. Amb aquest setè disc, el cantant de Solsona navega per la imaginació i les sensacions. La seva tornada és més enèrgica amb un disc de cançons d'autor fetes pel directe. I és que el nou disc és tot un repte per projectar les sales de concerts catalanes després d'haver guanyat el premi al millor directe dels Enderrock 2009. Entre les seves cançons et pots deixar dur pels canvis de ritme de tanco els ulls o obro els ulls. També es deixa sentir la copla i la sardana catalana al dolor de la bellesa. Màgics bolets, sagrats esperits, revelen secrets del fons de les nits. I canviant completament de dinàmica, van prendre possessió de l'escenari els Main, el grup que el 2009 va aconseguir guanyar el concurs musical del Sona Nou. Els Main presenten ara nou disc, un brindis pel nen androide. Les cançons d'aquest projecte parlen amb optimisme del pas del temps i la lenta pèrdua de l'adolescència passant pels feliços 23, plens de petites coses que fan enfadar. Se me'n van les mans, se tinc davant centenars de petites coses que em fan enfadar. Tots quatre composen i tots quatre canten aquests temes inclosos en el pop més ambigu. També trobem lletres més aviat surrealistes o d'altres que deixen entendre temàtiques com la superficialitat de les relacions.